Ja, començant la sessió ordinària de l'Ajuntament ple. En primer lloc, he de recordar que en Llorenç encara està aquí convalescent i no pot assistir a la plenària. Per tant, disculpem la seva presència. Passarem al primer punt, que és aprovació de l'acte de la sessió anterior. Intervencions? No. Passam a votació. Vots a favor de l'aprovació de l'acte anterior. 16. I ja. 10. 9. 8 vots a favor. No, 9 vots a favor. Vots en contra. I abstencions. Molt bé. Segon punt és resolució de legacions i aprovació definitiva del pressupost municipal i la plantilla de personal de l'any 2017. Senyor Pere Mestre. Dia 16 de gener, el senyor Bartomeu Mari Chabredor va presentar una legació del pressupost del 2017 basada en quatre supòsits, que eren que s'efectifiqui la previsió de sous del secretari interventor, que l'Ajuntament rescati la gestió de cobrament de tributs, que s'amplís contracte de recollida de fens per recollir tots els dies de la setmana i que se creï una nova plaça de saló municipal. La reguladora d'hisendes locals estableix que únicament se poden fer reclamacions contra el pressupost en tres supòsits. El primer és per no haver-se ajustat la seva elaboració i la seva aprovació en els tràmits que estableix la mateixa llei. Per ometre el crèdit necessari per al compliment de les obligacions exigibles a l'entitat local, és a dir, crear, donar crèdit suficient per complir les obligacions de l'Ajuntament, i per ser de manifesta insuficiència els ingressos en relació a les despeses pressupostades. Aquests supòsits eximits pel senyor Obrador s'ajusten als tipificats en la llei per poder matar la reclamació. Per tant, trobant aquesta reclamació s'ha de desestimar. Intervencions? Molt bé. Passam a votació. Vots a favor de la resolució de legacions i aprovació definitiva del pressupost municipal i la plantilla de personal any 2017. 9 vots a favor, vots en contra i abstencions, 7 abstencions. Passam al tercer punt, reconeixement extrajudicial de crèdits, expedient 4/2017. Senyor Pere Mestre. Es tracta de factures presentades dins les primeres setmanes de l'any 2017 que fan referència a l'exercici anterior, l'any 2016. Quan varen dir la comissió informativa, en la implementació de l'administració electrònica, ja s'ha perdut la possibilitat de reservar una sèrie de decrets en blanc per perdonar cabuda en aquestes factures, ja que és impossible en data 30/12 que hagin arribat a l'Ajuntament totes les factures referent en el desembre del 2016. Per tant, a partir d'ara, totes les factures cada any passarà el mateix. En el gener entraran les factures del desembre, per tant, aquestes factures s'hauran de tractar com a extrajudicial, perquè és impossible que dia 30/12 ja hagin arribat totes les factures. No més que això. Intervencions? Sí, vull suposar que l'any passat el que vareu fer per no dur el reconeixement extrajudicial era deixar un decret en blanc per ficar les factures que vos arribaven. L'any passat vam deixar un decret en blanc, sí, com s'ha fet cada any. I, bueno, com s'ha fet cada any, això es pot fer, deixar decrets en blanc. Era la pràctica perquè els proveïdors, ben igual que feu vosaltres, perquè els proveïdors puguin cobrar antes, perquè ara s'ha retrasat un mes el cobrament de la factura, perquè els proveïdors puguin cobrar en temps i forma, o sigui, aquest d'un mes, 30 dies, i la morositat de l'Ajuntament tampoc no se vegi afectada, pues això era una pràctica, se feia supòs que devia ser totalment legal. Això no se podrà fer pus. Nosaltres duem reconeixement extrajudicial de crèdit, no teníem seu electrònica. Vosaltres m'ho diu que això era una mala planificació, que era falta de gestió, que no era controlar, era no controlar el pressupost, i que vosaltres no en duríeu mai. De fet, l'any passat no ho vau dur, suposo que m'ha reconegut el senyor mestre, que era perquè vau deixar decrets en blanc, cosa que no sé si se pot fer o no se pot fer.
tornem a ser el mateix, quan feies teus altra part d'unes coses, i ara que sou allà on sou, tornem a fer el mateix que feien nosaltres, segons vosaltres, tan malament. Però no el duien fer tan malament nosaltres, ja. Com molt tantes altres coses. No és el mateix. Apa, jo considero que no és el mateix. En el gener ja tenen les factures del desembre, que és una cosa totalment normal, perquè el dia 1 de gener és impossible que hagin entrat les factures del desembre, com si hi ha entrat ara, a que a dins el juny mantrien factures del juny anterior, de coses superflues, com vos passava a vosaltres. Això és la diferència. I la factura de 2015 què, eh? Hi ha dues factures de 2015, perdona, sí, això ho demanem, perquè hi ha la comissió informativa, sí. La factura de 2015 mos ha entrat en el 2017. Mos ha entrat en el 2017. Una de dues, o li han de dir a les monges de la Generalitat que no li volen pagar aquesta factura perquè és de dos anys, o l'han de matar com a extrajudicial. És a dir, el joier, això és el joier d'aquests concos, aquell hotel està joiat aquests anys, i mos han entrat la factura dins del 2017. Jo, la veritat, dir-li que no li volen pagar, pues, m'estim més dur-la com a extrajudicial i pagar-la. Estic content que digui això perquè és exactament el que deien nosaltres. M'agrada sentir-lo perquè el mateix exactament que deien nosaltres. Però jo repeteix, la diferència és admetre factures d'un any, o sigui d'un any per l'altre, una provocació de coses superflues. I la segona factura quina era? De... La segona factura era de màquina solar, que també va entrar. I de quant del mes era? 7.000 i pico d'euros. Una cosa totalment superflua, de raó. No, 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 aquestes dues són les que hi havien agafades. Que si no les havíem acceptades, són les factures que no les havíem acceptades. Vam dir, no en veurà d'altres, són les factures que havíem acceptades. I màquina solar, que va ser un error seu, va ser un error seu, que ho van admetre, que no havien pensat a passar-la, però van dir, pues, bueno, l'han tramitat ara. Senyor Barceló. Sí, no, quan vostè era bala, senyor Tauler, factures extrajudicials em venien tot l'any. Em van arribar a venir en el desembre. En el desembre del 2010 van venir factures extrajudicials del 2009. Em venien tot l'any. Era pràctica habitual a moltes de les plenàries. Era un punt habitual a les plenàries. No és que fos en el mes de gener o en el mes de febrer. Em venien tot l'any. Aquesta la record, precisament perquè hi va haver un debat que va tenir la seva gràcia. Igual que té gràcia ara que vostra defensa i el reconeixement extrajudicial, quan tantes el maltrataven i deien que no, era, que no estava ben fet, quan és un procediment totalment legal de les administracions locals. I vostra no hi havia manera de que entrassin. Per tant, és que és un procediment normal? És que és un procediment d'una gent que ha fet feina? Que ho ha de cobrar? Que hi hagi gent que ho ha entrat la factura quan no toqueava sobre el final d'any? Ho sabíem, de sempre. Que també és un procediment per anar a una partida a l'altra? Sí. Que és un procediment que s'emplea i que és absolutament... Sí. És que jo li dono la raó en tot això. És que li dono la raó. Eren vostres que deien que això no es podia fer i que deien que això era mala gestió i que es preocupen no el gestionaven bé i tot aquest trull. Erròniament que ha fet el senyor mestre. Miri, s'ha actat de fa 4 anys. És el mateix que li feien nosaltres. Quan hi ha un sense judicial, no li discutiré aquest de desembre, no me'n record. Però és un procediment que també s'emplea per altres coses. No només perquè s'hi facturen. I ho sé, seri, vull dir, jo estic ben segur. Que em fa gràcia de reconèixer que ara mos el duguin aquí, ja em fa un pot de gràcia. Només això, respús. No, jo no vaig aixecar gaire amb aquest tema. Perquè ja intervenia després d'Antoni Nadal i ja no hi havia res a aixecar. No havia vingut aquests darrers 4 anys, ja. No, li he repetit, senyor Dugle, ben dit que això també té tota la seva boja, és un procediment totalment lígid. Però bé, vaig dir, no és el mateix un estudi judicial en el gener referent en el desembre que un estudi judicial en el juny referent en el juny de l'any anterior. Això, si en el juny li present uns estudis judicials perquè era més l'os dels Reis, vostè m'ho podrà treure. Molt bé. Passarem a votació. El reconeixement extrajudicial de crèdits, expedient 4/2017. Vots a favor? 9 vots a favor. Vots en contra? I abstencions? 7 abstencions. Queda aprovat.
Passem en el punt 4, que és concessió a l'extensió del preu públic fixat per l'ordenança reguladora del preu públic per l'utilització privativa de béns municipals per l'utilització del centre cívic de Puerto Colom, dia 4 de febrer de 2017, a petició de la senyora Mabel Gutiérrez Arana. Intervencions? No. Passem a votació. Vots a favor d'obrar aquesta concessió de l'extensió del preu públic? 9 vots a favor, vots en contra i abstencions? 7 abstencions. Passam en el punt 5è, revocació del nomenament de fill predilecte de Felanitx, Francisco Franco Bamonte. Per acord de la comissió gestora de l'Ajuntament de Felanitx el dia 22 de desembre de 1936, es va nomenar fill predilecte de Felanitx, Francisco Franco Bamonte, que deia textualment. A propuesta del Ayuntamiento de Teruel, se aprobó una circular recibida del mismo por mediación del Ayuntamiento de Palma, nombrándose como quede nombrado hijo predilecto de esta ciudad al heroico general don Francisco Franco Bamonte, jefe auténtico del Estado y generalísimo de los ejércitos nacionales, alma y vida de la magnífica gesta salvadora de España. Val, en s'aplicació a la llei de memòria històrica, que obliga totes les administracions públiques a prendre totes les mesures oportunes per eliminar les mencions commemoratives de l'exaltació personal o col·lectiva de la sublevació militar, la guerra civil i la repressió de la dictadura. Per tant, pel que fa al procediment, l'acord es va adoptar en coacció del moment dramàtic que es vivia, just 5 mesos després d'un aixecament militar contra el legítim govern de la república. El resultat d'aquell aixecament, com tots sabem, representa una dictadura militar que durà gairebé 40 anys. Per tant, no trobant justificable, sota aquest concepte, que el general Franco sigui fill predilecte del nostre poble. Per tant, volem acordar rebutjar l'acord adoptat per aquesta comissió gestora de l'any 1936. Intervencions? Bé, no, a part de remarcar això, sobretot agrair per la part que li ha tocat la gran tasca que fa en Ramon Rosselló per haver-nos fet arribar aquest document. A part d'això, remarcar també que aquest nomenament, a part de ser un golpista i un dictador, va en contra de com bé ha marcat es balla de la llei de memòria històrica que se va aprovar el 26 de desembre. Per tant, tot i que 80 anys més tard aquest nomenament és lògic que s'hagi de retirar. Molt bé. L'acord que s'aprendria seria, primer, revocar l'acord adoptat per la comissió gestora de l'Ajuntament de Felanitx el dia 22 de desembre de 1936 i, en conseqüència, retirar el nomenament de fill predilecte de Felanitx Francisco Franco Bamonte. Segon, publicar el present acord mitjançant anunci en el butlletí oficial de les Illes Balears, en el setmanari Felanitx i en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament de Felanitx pel termini de 20 dies hàbils. Vots a favor per aprovar aquest acord? 17 vots, 16 vots a favor, aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. Passam al següent punt, que és proposta de suport al sector agrari davant el mals provocat pel temporal del passat mes de gener. Senyor Jaume Montserrat. Ara sí, va, anem per allà. Jo no sé. Bé, és senzill. Aquest real decret, és a dir,
treu una línia d'ajudes, però treu una línia d'ajudes que si molt centrem en la realitat del mal que ha fet aquestes pluges, tot se'n va per ser verdisses, ben que dir, has de tenir, has de dir, t'apagam el que no, lo que no pugues haver assegurat, el que pugui, el que... Bueno, vale. És dir, això queda el 90% del cereal de Mallorca, queden exclosos. Que els pagesos ara hagin d'haver de patir, que després, és dir, fins ara hem passat pena per la sequera, ara en guany mos plau, no varen pensar a posar que podria ser que tinguéssim inundacions i assegurar el mal per les inundacions, i ara no poden cobrar perquè no han tingut, és un poc... És un poc no mirar per la realitat, ben que dir. Llavors, bonificacions, d'IBI, ajudes fiscals, vale. És a dir, a Mallorca, gràcies per sort o per desgràcia, molta agricultura ja no està vinculada a ajudes fiscals o a altres polítiques d'aquest tipus. Per tant, creiem que la mesura no és encertada i per això proposàvem aquest rebut. És vera que no podem dir que tota la feina hagués estat feta. És a dir, Mallorca té molt de torrents i són bastant grossos i moltes vegades no els hem pensat a fer nets. Ni... No entrem en detalls de quan no s'han fet nets, però sí que és vera que tampoc no hi pensàvem. Ens preocupàvem de la sequera, ningú se preocupava de que tornés a ploure. Ha tornat a ploure i ara els pastels ja tornen a ser els mateixos, dels pagesos. Això és un poc l'explicació que vos vull donar jo d'aquest tema. Intervencions? Sí. És que quan comences a llegir, diu proposta sobre el suport al sector agrari davant el mal provocat pel temporal del passat mes de gener. Jo això ho tenim a favor. El problema és que s'ha convertit en una moció contra el decret de l'Estat i a favor, supost, del conseller Vidal, que encara crec que se passeja per saber a veure quin mal hi ha hagut o no hi ha hagut. Aquest mateix decret que vostre diu que és un desastre, l'any 2015, quan hi va haver tempestes i tormentes, va arribar al 80% d'afectats. Per tant, tan complicat no deu ser. Saps què tot això? Senyor Montserrat, que això ja li vaig dir l'altre dia. Li han fet presentar, per salvar el senyor conseller, quines línies d'ajuda ha tret el govern balear, que té competències. Quina valoració ha fet el govern balear dels mals que ha hagut? Ha vist cap número pel llac? Crec que encara no n'hi ha hagut cap ni un de número. De fet, encara se passeja el conseller, a veure quins mals hi ha o quins no hi ha. Jo, si fos realment de suport en el sector agrari, li votaria. Li diria més, tirar pilotes de fora, l'Ajuntament de Falneig, en fer res. No pentura en sector agrari que sap que no tenim cap competència ni una. Ha fet altres destrosses. Camins, plages, en fer res. S'ha valorat res. En demanar res. Pentura seria un bon moment també de dir, escolta, nosaltres hem fet això, demanam a la comunitat que també faci el que li toqui en el govern balear, que crec que no ha fet la feina que li toqueava, i després ja mirem-lo a més. Però s'ha quedat de fer tirar pilotes de fora. Jo me'l demano a el govern quina línia d'ajudes ha tret, així com el govern està l'ha tret 100 milions d'euros per la zona del Llevant i per la zona de les Illes, quan també s'ha parlat el govern balear. I a veure com els poden aconseguir els pagesos que tan malament ho passen. Estaria bé que ho expliquessin aquí. Bé, el que hem fet des de l'Ajuntament, és veure, sense tenir competències en temes d'agricultura, és ajudar en els que mos han dit o mos han demanat com havien de tramitar aquesta petició d'ajuda en el Ministeri. Els han donat l'ajuda que hem pogut, i del mal que ha fet, que pertany per a defensar l'Ajuntament, veurement si mos poden ajudar a arreglar-lo amb pressupostat per valor d'aproximadament 185.000 euros de mals entre camí de terra, parets, coses que s'han...
La quantitat exacta que pugui treure, que pugui batre aquest consell, no, jo no la vos puc dir, no la tenc clar, ni, com vostè diu, ni crec que hagi acabat, ni sé si hem acabat en so mal temps, per tant, entenc que hi ha un mal que queda per venir, amb la qual no sé quin temps estarà. Ara, per la part nostra, hem fet, crec que més o menys hem fet els deures, no els hem pogut executar, és a dir, estem intentant que aquesta setmana comencin a arreglar coses de les que s'han espanyades o s'han empitjorades a culpa d'aquest mal temps, i farem, sense por a fer per l'agricultura gaire cosa més, farem el que puguem per arreglar el mal que mos ha fet. Senyor Barceló. Sí, jo volia fer dues puntualitzacions. Primera, el decret de l'Estat és un decret que per aquí ho publiquen en el pilot automàtic cada vegada que hi ha aquestes circumstàncies. I ens consta que els pagesos de les Illes Balears tindran moltes dificultats per acollir-se a aquests supòsits d'aquest decret. I el govern de les Illes Balears, com va anunciar el Consell la setmana passada, tindrà una línia d'ajudes més directes i més d'acord amb la realitat de les Illes Balears, a la qual no hi ha grans empreses, grans extensions de producció, que són les que se poden acollir en els decrets estatals, les que se mengen la major part del pressupost, i traurà una línia d'ajudes molt més adequada a la realitat de les Illes Balears. No oblidem que molts dels pagesos no tenen assegurats els cultius. Aquesta és la realitat en la que mos trobem, i el conseller va parlar la setmana passada de treure una línia d'ajudes de 2 milions d'euros. Així, de manera immediata, per tant, és una cosa que sortirà, que s'aprovarà qualsevol dia d'aquests i que se posaran en marxa i seran ajudes. Aquestes sí que arribaran en els pagesos de les Illes Balears. El del govern de l'Estat no en té pinta. Mem, venig a col·laborar la intervenció del senyor Barceló, és a dir, aquesta moció va dirigida a les ajudes dels farvilers, els quals, si no tenen l'explotació assegurada, no cobraran subvenció. Val? És aquí on nosaltres, els fons d'aquesta moció, la qual nosaltres estem a favor, però estem en contra de la moció adoptada per Ministeri. I en quant a les camins, el que ha dit el regidor, vull dir, s'ha fet una feina, una tasca de recollir totes les incidències de tots els camins, s'ha fet una valoració, com bé ha dit, de 158.000 euros, i en mesura de les capacitats, perquè evidentment això mos ha desbordat, anirem arreglant camins. Igual que també hem sol·licitat una ajuda en el govern. Per tant, crec que les actuacions fetes per aquest ajuntament són les correctes. Senyor Tuller. Sí, només una cosa, jo no sé si té pinta o no té pinta d'arribar. Jo sé que aquest mateix decret fet en pilot automàtic va arribar al 80% de la gent afectada l'any 2015. Ara veurem, i això és una realitat, això és un sol pilot automàtic. Imagini si no arribem a dos pilot automàtic. Ara, el que sí, vosaltres mateixos m'ho corroborau, és que aquest ajuntament ha ajudat els pagesos a tramitar les ajudes per demanar a través d'aquest real decret, que m'aparit beníssim, però estem que la comunitat no ha tret res, i tant que ara. Si això està en el que vos preocupa, el sector agrari, demanau que el treguin ja d'una vegada i que comencin a repartir, allò t'enviarà cap a Madrid. Jo crec que aquí el que veus, vol dir tirar pilota de fora. Si realment és el tema, doncs fes la moció redactada així i ho aprovarem. Si això és el que pica només per rebutjar un real decret, que la passada vegada va donar ajuda en el 80% dels que ho varen demanar, doncs, pues, escolta, redactar-vos així com el dit, d'estem a les assegurances, i vols dir, no rebutjar tot el real decret, que són 100 milions, ets l'únic que hi ha damunt la taula per ara. Més intervencions? No. Passam a votació. Els acords són, primer, l'Ajuntament de Felaní considera que el mal provocat pel temporal del passat mes de gener són danys catastròfics que afecten multitud d'explotacions agràries de les Illes Balears, a favor de les quals és necessari actuar d'una manera solidària amb la finalitat de reduir al màxim els impactes negatius sobre l'activitat agrària. Segon,
manifestar el rebuig de l'Ajuntament cap al Real Decret Llei 2/2017 de 27 de gener, pel qual s'adopten mesures urgents per pal·liar el dany causat pels darrers temporals, ja que les sortides mesures no beneficiaran en absolut els nostres pagesos. Tercer, dirigir-se a la delegació de govern a les Illes Balears per reclamar una reconsideració d'aquesta disposició estèril i l'aprovació de mesures eficaces que puguin representar un suport al sector primari d'acord amb la magnitud real dels mals catastròfics provocats. Vots a favor? 9 vots a favor. Vots en contra? 7 vots en contra. Queda aprovat. Següent punt és 7, donar compte del nou servei Felanitx Emprèn. Senyora Elena Carrillo. Bueno, avui volíem presentar el nou servei de Felanitx Emprèn. Aquest servei s'ha pogut posar en marxa gràcies a la convocatòria de subvencions de que ha tret el PSOE per la contractació de gent d'ocupació i desenvolupament local, el que és la mateixa ADL. Gràcies a aquesta convocatòria hem pogut contractar una nova ADL i que tindrà bàsicament tres grans funcions. En primer lloc donarà suport a l'àrea de formació i ocupació. Com a novetat important, la nova ADL farà un diagnòstic territorial sobre el mercat de treball i el teixit empresarial del municipi. D'aquesta manera podran tenir un major coneixement de tot el teixit, tant laboral com empresarial del municipi, identificar totes aquelles oportunitats i també les debilitats, i en base a tot això prendre totes les mesures i polítiques que siguin més adient per impulsar o fomentar polítiques d'ocupació i la creació de nous negocis. Per altra banda, dins l'àrea de formació i ocupació també donarà suport en la gestió dels programes de foment de l'ocupació i tallers ocupacionals impulsats pel SOIP. Aquest tipus de programes el que tenen com a objectiu impulsar l'ocupabilitat tant dels sectors més vulnerables com puguin ser els majors de 45 anys, els joves en risc d'exclusió social, i aquest any s'ha incorporat també com a novetat els joves amb estudis universitaris a formació professional de grau superior per tenir aquesta primera oportunitat laboral, ja que el mercat no és capaç d'absorbir aquests nous joves amb estudis. Com sabeu, l'Ajuntament de Felanitx tenia en marxa el projecte Recuperar camins i escoles rurals, que va donar ocupació a 10 joves, més 4 monitors i auxiliars, i que va tenir com a objectiu la rehabilitació de la casa Sant Provenç. Ara mateix, bueno, aquest projecte va acabar la setmana passada, i ara mateix l'Ajuntament de Felanitx té en marxa el projecte de Cultura Viva i Millorant l'Entorn. Aquests dos projectes permeten l'ocupabilitat de 12 persones majors de 45 anys. El de Cultura Viva té com a objectiu ampliar els serveis dins la Casa de Cultura i la biblioteca, i el de Millorar l'Entorn té com a objectiu millorar totes les zones verdes de Felanitx fent incís important en els parcs infantils. I bueno, dins el mes de març esperem posar en marxa dos projectes més. Un és de remodelar en Felanitx, que permetrà la contractació de 10 persones més majors de 45 anys, més 4 entre directors, monitors i auxiliars, i que té com a objectiu adequar totes les instal·lacions municipals, com puguin ser pues, el parc municipal de la Torre, les instal·lacions esportives o la canera municipal. I ja per últim també posarem en marxa el projecte de primeres oportunitats, que permetrà la contractació de nous joves que, com han dit, tenen estudis universitaris a formació professional i que començaran a fer feina dins d'aquest ajuntament. Per altra banda, la nova ADL també donarà suport a l'àrea de comerç amb el disseny i gestió de campanyes i polítiques per la difusió i foment del comerç. I ja per últim, la nova ADL serà la que durà a terme el servei de Felanitx Emprèn. El servei de Felanitx Emprèn és un servei gratuït d'assessorament a empresaris o a aquelles persones que tinguin una idea de negoci, i l'ADL el que farà és aquell assessorament des de
que sorge aquella primera idea de negoci fins que el negoci se consolida, se fa l'apertura del negoci. L'ADL farà una valoració de la idea de negoci, també definirà el que és el projecte empresarial i farà una valoració de la viabilitat del projecte, elaborarà el pla d'empresa i assessorarà sobre la forma jurídica que ha de tenir el negoci i assessorarà sobre les diferents formes de finançament i ajudes que hi pugui existir. El Servei de Falanitge Empren té quatre grans objectius. El primer és impulsar polítiques d'autoocupació i creació de noves empreses dins el municipi. En segon lloc, implantar un sentiment positiu de teixit empresarial, és a dir, llevar-nos del cap aquesta idea de que Falanitge, cap negoci funciona, anem a estudiar per què funcionen o per què no funcionen i assessorem en aquest sentit perquè funcionin. També volen crear, té com a objectiu crear una borsa de local buits a Falanitge, dins de tot el municipi de Falanitge. En aquest punt, just en el centre de Falanitge, tenim més de 30 locals buits, per tant és una forma de dinamitzar i que els futurs emprenedors o la gent que vulgui muntar un negoci tingui un fàcil accés en aquest local buit. I per últim, i com a gran objectiu, estaria de revitalitzar l'activitat econòmica local. I bueno, això és tot. Ara, la següent diapositiva, teniu les dades de contacte de l'àrea de desenvolupament local, on podreu accedir al servei de Falanitge Empren. La veritat és que ha tingut una gran acollida, perquè això se va posar en marxa a principi de gener i ja hi ha 10 persones inscrites dins el servei. I res, esperem que sigui d'utilitat i molt aviat trobar molt de negocis instal·lats dins el municipi. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies. No sé si el senyor Tauler vol intervenir. Sí, no, m'aparia molt bé. M'aparia molt bé. Al final és aprofitar un pa aquesta llei d'ocupació que hi havia un temps, que havien canviat de nom i les escoles, tallers i tot això. Clar, aquí només hi haurà un problema, que m'arribaran a trobar altres, que és quan s'acabi la subvenció, què passarà? Se continuarà donant aquest servei o no se continuarà donant? Perquè un moment donat se van equipar les subvencions per tenir ADLs i un dels pocs ajuntaments que va fer la passa i el va posar fitxa, el va crear la plaça, va ser l'Ajuntament de Falanitge. I moltes d'aquestes feines, és veritat que no, en el 100% perquè no donava basta, però moltes d'aquestes feines d'ajudar els emprenedors s'anaven fent així com podien. Que se faci un diagnòstic de mercat de treball, me'n ponia molt bé. Vull dir, això hi puc fer, està bé que ho fessem, però de totes maneres aquesta llei d'ocupació i l'escola, aquesta llei i tot això van dirigir, com vostè bé ha dit, ara en què farem un de més de 45, ara en què farem un de menys de 30. Això també ha donat de palma, i vull que no han canviat els criteris. Ja està bé que ho facin, però vull dir, crec que la política d'ocupació crec que convé més, o compet més, concretament, a la comunitat i a la conselleria, que té les dades ben estudiades, ben mirades, que mos parim beníssim, tot això, de totes maneres. Bueno, el que se vol fer és un pla més en profunditat de Falanitge, ja que som una comunitat autònoma, té dades més a nivell macro, i bueno, en base a aquestes dades, pues, des de l'Ajuntament de Falanitge impulsar aquestes mesures que considerem. I respecte a l'ADL, de moment ha sortit per aquest any, però se preveu que durant 2 anys més surti la convocatòria i després se podria optar pues, per crear una altra plaça, o bueno, veuríem. Depèn també de la recepció que tingui el servei i de la feina que tingui. Molt bé, passem al punt 8, que és donar compte les dades de residus urbans corresponents a 2007. Senyor Colau Barceló. Sí, ja ara quedaré fatal, perquè no he presentat cap presentació en PowerPoint, o que unes dades així més, d'una manera més casolana. Sí, volia presentar unes dades de residus de l'any 2016, de tones de residus i també de quantitats econòmiques. Del 2015 al 2016 se va produir un augment de la recollida de residus urbans. Varen passar de 9.020 tones a 9.236, per tant hi va haver un augment de 216 tones. A la documentació que vos van preparar, que va preparar Anna Maria Antònia, hi ha un error aquí perquè diu que són 8 tones i són 216. Però sí que el percentatge és d'un 2,39% d'augment entre un any i l'altre.
Això significa que mos ha costat més. És a dir, si a Tirme l'any 2015 li van pagar 1.305.000 euros, l'any 2016 és 1.334.000 euros, són 29.000 euros més, i a l'empresa de recollida, a Fomento, si l'any 2015 li van pagar 653.000 euros, l'any 2016 655.000. No hi ha una proporció directa entre l'augment de facturació i les tones, en el cas de Fomento, perquè la combinació de costos fixos i variables de la recollida només suposa 2.000 euros més, i en el cas de Tirme, perquè hem de tenir en compte que un petit augment en la recollida selectiva, pues això ha significat un estalvi de d'on ves que Tirme no ha facturat, en concret uns de 9.000 euros, segons el meu càlcul. La recollida selectiva l'any 2015 suposava un 9,5% del total de residus urbans, mentre que l'any 2016 hi ha hagut un augment i ha suposat un 10,77%. Aquest 1,2% d'augment en la recollida se deu sobretot a la campanya de l'estiu, en el porta a porta que se va fer a Porta Colom entre grans generadors de restaurants, etcètera. I això ha permès augmentar una miqueta el percentatge de felanits, que és un dels grans objectius que ens han de marcar com a ajuntament i com a municipi, perquè estem en les darreres posicions de Mallorca i estaria bé anar augmentant aquests percentatges d'any en any. No fa gaire a la televisió catalana mostraven percentatges de residus de municipis de Catalunya i els que tenien els percentatges més baixos estaven entorn al 20%. Per tant, nosaltres encara tenim un camí per recórrer molt, molt llarg. La recollida selectiva a l'any 2016 ja s'ha fet amb mitjans propis des del mes de juny i més o manco haurà costat en aquest ajuntament uns 80.000 euros aproximats, perquè falta encara afinar bé les despeses i els ingressos d'Ecoembes i d'Ecovidrio, i haurà i dins d'aquests 80.000 euros hi compt aquesta reducció de la facturació a Tirme, que hi ha uns 9.000 euros. Per tant, més o manco, perdó, és que crec que ho he dit bé, perquè la previsió d'ingressos que havíem fet era d'uns 60 i cosa de 1.000 euros. I aproximadament és aquesta, els ingressos serien entorn als 60.000 euros i les despeses entorn als 80.000. Però aquí hi ha la diferència aquesta, que no hi haurà unes despeses que se'n van, que no aniran a Tirme i que per tant les podrem, s'estalvi dir més d'un de 9.000 euros. Després, això no és tot, perquè a part, és a dir, les despeses en residus en aquest ajuntament tenen tres grans capítols. Un, aquest 1.300.000 euros de Tirme, els 650.000 euros de l'empresa de recollida, però és que després n'hi ha entre recollida selectiva, recollida de voluminosos, parc verd, etc. N'hi ha uns 367.000 euros més, que estan dispersos pressupostàriament dins els comptes de la casa, i que aniria bé que durant aquesta legislatura, i amb això hi feia feina i per això ens esforçam, s'aclarís una mica exactament s'anessin afinant, i creiem que en un futur a mitjà termini, quan hi hagi una deixalleria en funcionament i per tant un sol contratista i una recollida selectiva ja més consolidada i no tan provisional, aleshores aquestes despeses, en lloc d'estar tan disperses, estaran molt més clarament identificades i permetran adoptar mesures d'estalvi. I això com a primera intervenció, i em poden parlar un poc més. Jo volia puntualitzar una cosa, la llei d'en Colau, és que aquestes dades estan fetes amb un ensenyament d'un contracte que era s'encomana del Consell Insular. Per tant, me'l van trobar d'un dia per l'altre, en el juny, me'l van trobar i el Consell me'ls havia abandonat i me'ls havien despedulat per el nostre compte. Això s'ha fet, l'únic que vam fer va ser agafar la mateixa empresa que teníem, vam fer un negociat i la mateixa empresa ja ho va guanyar, que era Fomento, ha continuat fent el mateix servei que s'anava, entre la Quinti, l'ús i això. Ara ja hem acabat un plec nou per licitar ja en breu, ja ara després vos parlarem, però haurem de fer una comissió informativa,
en el qual sí que ja fem una recollida selectiva molt més potent de la que teníem fins ara, amb campanyes, amb campanyes actives, ja per la gent, no campanyes de fulletons i anuncis en el diari, sinó campanyes amb gent en el carrer, i creiem que aquesta recollida selectiva crec que pot augmentar. Mai serà un negoci, però sí, a mi em va ser després de l'Ajuntament el màxim que podia. Senyor Tauler? No, jo crec que haurem d'esperar quan hi hagi la decisió en marxa. O realment com funciona tot això, no pot ser una discussió filosòfica que tenim, perquè que se decidiria per aquí mos ho ha d'arreglar tot i no sé. Si no es fa la campanya aquesta que diu el senyor mestre, crec que serà una cosa molt complicada. Basta veure que el carrer dalt, que continua igual, o pitjor que antes, i si no es fa la campanya aquesta, per molta decidiria. Serà una discussió que tenim, però bé, ho arribarem a aclarir, supos. No, hem de fer les dues coses. Hem de fer el Parc Verd i hem de fer una campanya potent entre enguany i l'any que ve. Però sí que ara, en aquest Ajuntament, entenc jo que passa una mica desapercebut, o, històricament, el que gastem en gestió de residus, que sí, el Parc Verd, que si els enderrocs que arriben a deixalles, els que arriben a l'espart verd, la neteja dels punts verds, els voluminosos que replega deixalles, la recollida de cartó, vidre i envasos que fa deixalles. És a dir, i sort que tenim una sèrie de fraccions de residus que no ens costen res, perquè els residus electrònics o oli que se duen a l'espart verd, o les bateries de cotxe i piles, tot això es recull i no té cap cost per l'Ajuntament. Perquè si això també entengués, encara afegiríem en el banyet. Però la meva preocupació de fons és que en aquest Ajuntament les despeses en residus se mengen 2 milions grossos de pressupost i necessitem fer-hi més feina i sense augmentar la despesa hem de millorar la gestió. Aquest és el repte. I reconec que ara mateix, si mires els contenidors, les àrees d'aportació i tal, no estem allà on voldríem estar. La bona notícia és que hem assumit la recollida selectiva, això és feina, hem pujat aquest punt de recollida selectiva i esperem dins enguany encara augmentar més. Se torna a esperar una temporada d'afluència turística massiva, per tant, aquestes 200 tones que hem augmentat del dorm, per tant, és fàcil que se mantengui aquest nivell o que torni a pujar un 2% durant enguany, per tant, sempre anirem una mica darrere el tren. No, molt bé. Punt 9 és donar compte a la sentència número 587/2016, de 16 de novembre de 2016, del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, on s'estima el recurs contenciós administratiu interposat per la Federació Empresarial Hotelera Mallorca contra l'aprovació de l'ordenança fiscal reguladora, la taxa recollida, transport i eliminació de basures, aprovada en sessió plenària de dia 21/12/2015. No es fan imposició de costes processals. El punt desa es dona compte les resolucions adoptades per la Batllia. 11. Estudia resolució les mocions que puguin ser presentades a l'urgència les quals siguin declarades de forma legal. Tu mateixa? No. Val. La primera moció és sol·licitat d'eliminar Ritino de la zona de Sant Nevata. Eh? Ja fa un mes que la zona de Sant Nevat està proliferant una planta amb propietats tòxiques. Aquesta planta, coneguda com a retino, retinus comunis, ha començat a estendre-se per la zona de la carretera de Porreres, arribant fins a l'entrada de Felanitx. Les propietats medicinals de la seva llavors fa molt d'anys que són conegudes. També es coneix la retina que s'extreu de la llavor d'aquesta planta, que és una toxina molt potent. Per un nen, menjar tres llavors pot arribar. La retina és la toxina que s'ha emprat en diferents casos de conreu contaminats, així com en diferents conflictes bèl·lics. Ja que el focus principal per ell està localitzat a la finca pública propietat d'Abacua, i ja que l'equip de govern va dir que tenia intenció de demanar que aquesta finca restaurés i que ja no s'ha fet res, el grup municipal popular proposa el ple de l'adopció del següent acord.
Punt únic. El pla de l'Ajuntament de Felanitx i l'equip de govern municipal ha demanat a la Conselleria de Medi Ambient i a Pau 4 que faci un control d'aquesta planta i que n'eliminin tots els exemplars possibles per tal d'evitar futurs problemes de salut. Bé, nosaltres no en tenim constància de la proliferació d'aquesta planta, però de tota manera va una monada perquè dimecres precisament ve el conseller Vicenç a fer una visita a Sant Navata, per tant li poden mostrar in situ. I, sí, sí, precisament no sé quin és. I la segona proposta, revisió ordenança, taxa, tractament i eliminació de residus sòlids. El passat mes de desembre, el Consell de Mallorca aprovava una baixada del preu de tractament de la tona de residus sòlids urbans que s'han eliminat en les plantes d'incineració de l'institució insular. Aquesta aprovació, realitzada en ple, suposa, de fet, una rebaixa de 4,4 euros i mig per tona d'aquell tractament sobre els residus recollits en el municipi de la nostra illa. Resulta evident que aquesta rebaixa, practicada en la tarifa de tractament i incineració dels residus, s'han de repercutir directament en la taxa de tractament i eliminació que els ajuntaments cobren als ciutadans dels seus respectius municipis, cosa que fins a dia d'avui no s'ha fet efectiu. Amb el que es corre el risc que aquest menor cost, aprovat pel Consell Insular del Servei en qüestió, no arribi a les butxatges dels ciutadans quedant-se en les àrees municipals. Per tot això, el grup municipal popular proposa el ple l'adopció del següent acord, punt únic. El ple de l'Ajuntament de Felanitx insta l'equip de govern municipal a traslladar aquesta baixada a l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per al tractament i eliminació dels residus sòlids urbans, de manera que en la pròpia proposta faci efectiva l'aplicació de la rebaixa aprovada pel Consell de Mallorca. Val. Petit recés. Val. 5 minuts de recés. Després d'aquí, petit recés, reanudant la sessió. Podem començar per eliminar el ricino a la zona de Sant Navata. Bé, com us he dit, això de la conselleria, nosaltres no en tenim constància, i creiem que el primer és constatar mitjançant un informe tècnic si realment hi ha o no aquesta planta invasora. I en segon punt, com ja vos he dit, ens reunim amb el conseller dimecres, demà passat, per tant li transmetrem la nostra preocupació sobre aquell fet i li demanarem això, un informe tècnic per comprovar si és vera que realment hi ha aquesta planta invasora. Perquè les fotos que ens han passat no són de Sant Navata. Sí. Magisses persianes. Per tant, vos convidam a canviar, a fer una petita modificació. Per tenir una constatació tècnica, no només basada en aquestes fotos, perquè no fiquen la pota. Que ho mirin, perquè en trobaran, i de fet si miren el cartell... Però si ho creiem, no ho discutim. No, en tenim un informe. En el cartell d'entrada de Felanitx, per el cartell de Porreres, que posa el mercat municipal, si vols allà també ja n'hi comença bo. Perfecte. Ho necessito. Que ho poden fer l'informe, que en trobaran, sense cap problema. Vols per ahir bé afegir aquest acord, aquesta puntualització? Com? Entenc jo que està dins del seu terreny, o sigui, n'hi ha altres ja que ho diguin. Val. Jo va faltar a saber si la conselleria llevarà lo de vint lo seu, el que s'ha escampat a dins els veïnats privats, què passarà? També s'haurà de veure això, perquè els focos allà dins, el que se'n va estenguent cap a vint propietat privades. Val, les propietats privades ja és un altre punt. No sé fins a quin punt és el propietari responsable o no d'eliminar aquestes plantes. Igual que es corre a tot això, per tant, no ho sé. Això seria un altre punt a tenir en compte.
vos va bé afegir aquesta puntualització de l'informe tècnic. Sí. Val. Per tant, primer de tot, passarem a votar l'urgència d'aquell punt. I la següent moció, a la revisió de l'ordenança de taxa de tractament i eliminació de residus sòlids i ja està. Bé, aquí vos demanaríem que tingueu 3 mesos de paciència perquè estem fent feina en la nova taxa, ja estem bastant avançada, ja la veurem. A la nova taxa haurà l'estudi econòmic per fomentar la taxa, en el qual sortirà reflectit el preu de d'estatament de la tona de Tirme. Això ens ho van comunicar, que això hi hauria aquesta baixada, encara no s'ha fet efectiva, no sabem si ens van comunicar, però no sabem si la faran o no. L'estatament de tona per Tirme és deficitari en aquest ajuntament, ben que dir, no, la taxa és deficitària, de fa molts dents. Ara estem fent feina en la nova taxa, per tant, intentarem, això sortirà reflectit, evidentment, en l'estudi econòmic que faran, però menys que diu, només guardarem aquest que m'ordeneu i en marge de 3 mesos per fer feina per ja tenir la taxa llevada, que després ja els passarem i veurem. I en l'estudi econòmic, pues, efectivament, se reflectirà les tones que feien pues, en el preu que hi hagi actualment a dir-me. Vale, cap problema. Intervencions? No. Per tant, la retirau. Si d'aquí 3 mesos estem a temps, el treu un nou estudi, les noves tasses i tot això, jo entenc que s'ha de curar la nova ordre, la nova tassa aprovada pel Consell, i per tant, qualque cosa hauria de repercutir. S'ha d'aprovar a l'octubre, intentarem aprovar-la antes, perquè ja hem fet molta de feina, i intentarem tenir-la aprovada antes. I evidentment m'ho haurem d'adaptar, per llei, les tasses que hi hagi, i hem de dir-me. Val. Per tant, perseguim en el darrer punt, que és prets i preguntes. Com és costum, en aquesta legislatura, donem veu a distint col·lectiu i entitats i quan fa un parell de plenàries, xerram amb les escoles. I en aquell cas, avui ens visita la cooperativa d'ensenyament del Lledoner, d'Escola de Sant Alfons, del qual la seva presidenta, Jerònima Muñoz, i la representant de la PIMA, Maria Mascheró, intervendran. Vols quan ho costa? Sí, va bé, va bé. Ja podem xerrar. Bé, primer de tot, bon vespre a tots. Agraïm molt aquesta convidada. No coneixem altre precedent d'aquest estil de participació ciutadana. De qual cosa ens fa feliços, vull dir, que per poder participar d'aquest projecte. I començaré parlant jo com a representant de la cooperativa i la nostra idea és explicar un poquet qui som, què fem i un poc qualque petició final que serà molt breu i molt bona d'entendre. Primer de tot, una cooperativa és una empresa. Començar fent una puntualització tan òbvia és precisament per cridar l'atenció sobre aquest fet. Què pot tenir de particular una cooperativa front a altres models? Ens podem fixar, per exemple, en el seu empar legal. Crida molt l'atenció que la Constitució espanyola en parli a l'apartat segon del seu article 129. Los poderes públicos fomentarán mediante una legislación adecuada las sociedades cooperativas. És l'únic model de societat mercantil que ve promogut per la Carta Magna. Entenem que pel caràcter d'economia social de la cooperativa, definida principalment pel seu funcionament democràtic i la seva voluntat de servei a la comunitat, per una banda. Per l'altra, perquè aquest model d'empresa és, per se, un sistema que coadjuva a l'assoliment de molts dels drets
i principis constitucionals. Sant Alfons, gestionada pels pares teatins, era la institució educativa de més tradició a la vila. Un dia decideixen tancar les portes, parlant de posar punt final a més de 150 anys de feina a les aules, en molts de contextos polítics diferents i en una societat desigual i sovint precària. Així relata Gabriel Bordó i el moment de la notícia en el llibre A l'ombra d'un lledoner. Un dia, de cop i volta, es presentaren a la vila els capitostos de Palma i convocaren una reunió urgent per comunicar-nos que feien comptes tancar el col·legi. La notícia ens va deixar freds i sense paraules. El pare Duran hi estava en contra, però la seva opinió ja no comptava per res. L'explicació exacta d'aquest tancament no es va destapar, però imaginam que s'havia d'implantar la darrera fase de la LOCSE i per això s'havien de fer inversions que havien de pagar ells, la congregació, no l'Estat, perquè n'eren els propietaris i no entrava dins els seus plans fer cap bestreta. La plantilla d'una vintena de professors quedava a l'aire. El tancament de l'escola suposava la pèrdua de treball. Significava abandonar, a més, la història i la tradició de cop i volta. Lluny de resignar-se, cercaren una solució a aquesta situació crítica i analitzaren les diferents opcions per mantenir el seu lloc de treball i evitar un més que evident tancament de l'escola. D'entre les diferents opcions, la que més força agafà fou la de muntar una cooperativa de treball associat, perquè amb aquest model era possible la implicació de tots per igual, mestres, personal no docent, cuineres, etc. Com a data de referència, en aquell moment, l'any 1995, hi havia 6 cooperatives d'ensenyament a Mallorca, sense comptar les escoletes. Així doncs, el Lledoner es va constituir com a cooperativa d'ensenyament i va assumir la titularitat del Col·legi Sant Alfons de Felanitx i dijous 31 d'agost de 1995 es va configurar el primer Consell Rector. Un any després, la Conselleria d'Educació li va concedir l'autorització per impartir l'ESO, que es materialitzà durant el curs 1997-1998. En aquests 22 anys hem passat de 12 a 60 socis. A dia d'avui tenim una plantilla total de 80 persones en nòmina, entre socis treballadors i assalariats. Potser som una de les empreses més grosses de la vila. Tenim dos models de gestió, concertat i privat. El Lledoner és un centre concertat, és a dir, sostingut amb fons públics, a través de la signatura d'un contracte amb l'administració educativa que s'anomena concert educatiu. Aquests fons econòmics arriben a la cooperativa per pagar les despeses de funcionament, aules, personal d'administració i serveis, lloguer d'edificis, manteniment d'infraestructures i els sous dels professors que imparteixen les seves classes només a les unitats concertades. L'administració és qui estableix les quanties totals que ingressa i qui decideix la renovació d'aquests concerts, prèvi compliment de les condicions que estipula. Caldrà comentar que totes les dotacions econòmiques són molt inferiors si es compara amb les que es destinen a l'escola pública, també sostinguda amb fons públics, i que suposen un estalvi molt important a l'administració autonòmica i a l'administració local, que ara és el tema que ens ocupa. A partir d'aquí, qualsevol exigència econòmica que necessiti la cooperativa ha de ser aportada pels seus socis des del seu treball i de l'activitat que pot dur a terme la cooperativa com a empresa, per exemple, de la venda de llibres, de la gestió privada, etc. Com a centre concertat, oferim el servei d'ensenyament de manera gratuïta. Així ho exigeix el contracte de concert educatiu. Estem obligats a seguir la normativa de l'administració quant a l'admissió de l'alumnat. Aquest alumnat no ha de fer cap despesa econòmica ni una per rebre l'ensenyament, igual que a l'escola pública, excepció feta de les activitats complementàries o extraescolars que sol·licitin, per exemple, servei de menjador. Des del moment en què signem un concert, significa que assumim la responsabilitat de treballar amb l'objectiu d'oferir el servei educatiu amb aspiracions de centre públic, acollir qualsevol família, escola inclusiva, sense cap mena de discriminació per motius socials o econòmics,
treballar per facilitar l'accés als aprenentatges als infants i joves amb necessitats educatives específiques i procurar una formació integral basada en la igualtat d'oportunitats sense discriminacions. Fets aquests aclariments, a la pràctica la nostra fesomia és aquesta. Sota el model concertat, comptam amb 31 unitats concertades en funcionament que permeten impartir dues línies d'educació infantil de segon cicle, dues de primària, dues de secundària i primer i segon curs de formació professional bàsica en les modalitats de servei. Les privades a l'educació infantil de primer cicle. Som de les primeres escoletes a Mallorca autoritzades per la Conselleria d'Educació i Universitat. El nom d'escoleta, recordem, és una denominació que queda exclusivament reservada a centres com el nostre, que segueixen el decret 60/2008, segons el qual s'estableixen els requisits mínims dels centres de primer cicle d'educació infantil. Per altra part, tenim tres aules autoritzades on impartim el cicle formatiu de grau mitjà d'activitat física esportiva en el medi natural i el cicle formatiu de grau superior d'animació d'activitats físiques esportives. Està previst ampliar l'oferta a altres cicles formatius, però en l'hora s'informarà degudament. Per impartir tots aquests ensenyaments, les 38 aules es troben distribuïdes en tres edificis, un per infantil, un altre per primària i un tercer per ESO i FP. Els dos primers són llogats a diferents congregacions religioses i el tercer és propietat de la cooperativa. La cooperativa va assumir per complet la construcció d'un edifici per impartir l'ensenyament secundari, perquè en un moment de la seva història es varen produir greus problemes d'espai. La iniciativa es va emprendre sense cap ajuda ni cap subvenció de les administracions i són tots els socis, en proporció als seus ingressos mensuals, els qui paguen les quotes del crèdit hipotecari de 2,5 milions d'euros signats per 25 anys. Aquesta estructura ens permet donar cabuda a 762 alumnes de totes les condicions socials i de totes les nacionalitats que conviuen a la nostra localitat. La cooperativa, com a institució escolar, es basa en termes generals en els 15 trets d'identitat propis de les escoles cooperatives, com són ara la confessionalitat, la llengua catalana com a llengua vehicular, la inclusió de tots i totes, per posar uns exemples. Aquests trets es combinen necessàriament amb l'autonomia de centre per dissenyar el nostre propi projecte educatiu autònom, que defineixi el nostre tarannà com a escola. Explicar tot el que feim en uns minuts és una pretensió impossible d'assumir. El passat dia de 9 de novembre organitzàrem la primera jornada d'intercanvi pedagògic titulada Les branques del Lledoner, on s'exposaren a professors i comunitat escolar tots els projectes que es desenvolupen a l'escola. En 4 hores s'explicaren 30 projectes, que són una selecció de tots els cicles que duim a terme. Evidentment, ens és impossible explicar-los tots ara mateix, que ja ens agradaria, perquè ens apassiona la nostra feina. Podríem dir, a grans trets, que estem replantejant des del punt de vista pedagògic la línia de treball de tota l'escola que sigui afí a la seva fesomia i al seu tarannà alhora. Hem fet una aposta per a la incorporació de la metodologia de l'aprenentatge cooperatiu, una metodologia inclusiva i que afavoreix la cohesió social. Aquesta nova manera de treballar enllaça directament amb el treball per projectes que aplicam a tots els cicles educatius. A l'educació infantil, per exemple, interessa destacar que els 6 cursos es treballen l'aprenentatge basat en projectes que prescindeix dels llibres de text i es fa feina amb els infants amb títols tan suggerents com Som cuiners, Som exploradors, Els mesos de l'any, Treballam amb les famílies, Contam contes. Tant el primer cicle com el segon, la pauta és el màxim respecte a l'interès i la maduració de cada infant, afavorir la socialització i el respecte entre iguals. A primària, secundària i formació professional seguim també amb la línia. Interessa el treball en anglès des de les aules germanes, per exemple, o els programes internacionals com eTwinning o l'intercanvi de l'alumnat en països de parla anglesa. Treballar amb l'aspecte de les noves tecnologies en xarxa a través de la plataforma Moodle amb l'intent d'incorporar les TIC i les TAC al context de tot l'alumnat. Tota l'escola fa feina en un servidor que permet l'accés a tothom des de qualsevol dispositiu i en qualsevol context. Explorar amb la part artística, com no,
des de l'àrea d'educació plàstica, amb projectes com el de muralisme, el de l'art, cultura i poble, els pintors a infantil, la participació en la nit de l'art, fomentant la bona convivència amb els projectes i tu t'emociones, tutoria entre iguals, entre els més destacats. No podem oblidar el gust per la natura i el conreu amb el projecte de quasi una dècada de l'hortet escolar, que ens proporciona veritables collites saboroses i que ha donat peu a altres iniciatives... l'activa participació a les xarxes socials i a tots els fòrums d'interès locals o autonòmics on ens conviden o trobam que hem de fer-nos presents. Quant a les relacions de Lledoner com a cooperativa d'ensenyament en l'Ajuntament com a institució, s'ha de reconèixer el necessari feedback que s'ha creat des de l'inici de la constitució de la nostra empresa. En primer lloc, treballam en les àrees d'educació i de serveis socials. Està clar que, per definició, és una feina d'equip necessària per exigències del context. El programa Alter, la feina imprescindible que fa el policia tutor, la participació en el Consell Escolar Municipal, la nostra presència a diferents meses de debat. Tots aquests elements ens ajuden a millorar la tasca educativa i, sobretot, a mantenir el lligam entre escola, família i comunitat, tan important. El darrer projecte en comú és la futura signatura del document de consens per a la millora del sistema d'escolarització de felanits, que sembla que després de 2 anys d'intens i discussió ha trobat el fons i la forma per fer-se efectiu en el nostre municipi. En segon lloc, tenim un lligam econòmic també important i molt bo d'explicar. Rebem per al nostre alumnat unes ajudes per a l'adquisició de llibres de text i material, igualment que els altres centres educatius del municipi, que contribueixen al repartiment equitatiu dels nens i joves i afavoreixen l'accés als aprenentatges de manera més igualitària. L'altra dotació econòmica que rebem és la subvenció, que enguany ha estat de 19.000 euros, destinada a l'escoleta que vostès ja tenen clar com repartim en la documentació de què disposen. No cal ara fer-hi més voltes. Es tracta d'una subvenció, la quantia de la qual es pot equiparar, per posar un exemple, a la que l'Ajuntament destina a algun dels clubs esportius de la localitat i que esperam rebre molt d'anys. I per acabar, participam en l'Ajuntament en les activitats educatives que ens proposen i en les iniciatives de caire social i que serveixin per complementar la formació dels nostres nens i joves, inclosos els dels cicles formatius de grau mitjà i superior. Volem acabar la nostra intervenció fent una petició a tots els components d'aquesta plenària, tant a l'oposició com a l'equip de govern. La Cooperativa d'Ensenyament de Lledoner és una iniciativa educativa vàlida. Forma part de la comunitat escolar i del nostre municipi. Les nostres famílies ens han triat des de la llibertat que els permet la llei i els seus límits. Els nostres mestres i personal d'administració i serveis són professionals qualificats i implicats en la feina que desenvolupen, preparats per assumir el repte de l'educació des del respecte i la serietat que implica un procés tan important com aquest. Participen activament en el projecte, i cada dia cerquen noves maneres de millorar-lo. A partir d'aquí, volem que els nostres alumnes, les nostres famílies, els nostres mestres, els nostres treballadors, els nostres socis, en definitiva, la nostra cooperativa, sigui considerada també una opció més en el panorama educatiu, no una alternativa de segona categoria, i els nostres representants vetllin amb equitat pels nostres interessos en la mesura de les seves competències i en el marc d'una legalitat exquisida. Moltes gràcies. Bon vespre. Senyors, em dirigeixo a vostès com a presidenta de l'Associació de Pares i Mares del Col·legi Sant Alfons, Cooperativa d'Ensenyament es Lledoner. Agraïm sincerament l'oportunitat que ens donau de participar en aquesta plenària perquè com a col·lectiu de pares i mares del centre educatiu que represent puguem expressar públicament les nostres inquietuds, interessos i necessitats. I justament la primera necessitat que tenim és la de recordar-vos que el nostre centre educatiu també forma part d'aquest municipi. Aquesta evidència, en tots els respectes,
sembla que en ocasions ha estat obviada i que heu actuat sense tenir-la en compte, la qual cosa ens ha causat una profunda decepció. La nostra escola, convertida en cooperativa des de fa alguns anys, en tot el que això du implícit, que just ara acaba d'exposar la nostra directora, forma part igualment de l'oferta pública d'escolarització i acull tots els alumnes que s'hi volen matricular, ja sigui petició pròpia o per designació expressa del sistema d'escolarització mateix. Aquesta circumstància s'ha reflectit de manera clara en l'estudi que, a petició de l'escola pública en un consell escolar municipal, han realitzat recentment professionals d'aquest mateix ajuntament per determinar les característiques de l'alumnat escolaritzat a cada un dels centres del terme. L'estudi ha desvelat el tarannà de la nostra escola, que no és altre que el d'una escola acollidora de tot tipus d'alumnat, sense distinció de races, ni sexes, ni religions. Gent nascuda aquí, nouvinguts o alumnes amb necessitats educatives especials. Davant d'aquesta evidència, hem de dir que ha estat lleig, però, que encara així es volgués qüestionar aquesta anàlisi exhaustiva posant en dubte l'objectivitat i el rigor d'algun dels vostres professionals senzillament perquè formava part de la nostra PIM. També ens ha vengut de nou el vostre immobilisme, quan a final de curs passat es varen intentar suprimir un nombre de línies d'algun nivell de la nostra escola concertada amb places encara disponibles per incrementar-les al centre públic de Felanitx, quan el sistema habitual de conformitat a la normativa vigent sempre havia estat el del repartiment equitatiu d'alumnes entre els dos centres. Això creiem que és una mostra clara de la falta de tracte igualitari, perquè és evident que tant de mal fa qui parla com qui poden parlar calla. Per què? Què passa? En tots els respectes, no hi valen excuses. Certes que les vostres competències en matèria educativa arriben a un límit, però no és menys cert que també ho és l'objectivitat, la neutralitat i els seguirans de la igualtat en benefici de totes les famílies de Felanitx. Senyors, sense voler entrar en comparacions i deixant de banda el que podríem anomenar mites del passat, dels quals tots els que som aquí han sentit a parlar d'ençà que hem anat a escola a algun dels dos centres de la vila, creiem que és ben hora d'afrontar i acceptar la realitat tal com és, amb justícia i maduresa, amb coneixement de causa i objectivitat. Nosaltres, com a pares felanitxers, eduquem els nostres fills una escola aconfessional que promou l'ús de la llengua catalana com a llengua vehicular sense deixar de banda, però, l'aprenentatge d'altres llengües, que fomenta l'arrelament i el respecte a la nostra cultura i la participació de les famílies en l'entorn educatiu, oberts, però, a la realitat del món que ens en revolta. Estem molt contents, a més, de formar part d'aquesta escola autònoma que s'autogestiona, que dona feina a gent del nostre poble i que vetlla per l'ensenyament de qualitat i sense discriminació de cap alumne. I anant més enllà, també podem afirmar que els resultats acadèmics dels nostres alumnes quan continuen estudis superiors en altres centres, ja sigui a l'institut o a la universitat, estan a l'alçada dels altres. Per això, idò, entenem que és una funció essencial d'aquest Ajuntament la de vetllar i garantir per la igualtat entre els centres, una igualtat que s'ha de fer extensiva tant pel que fa a competències pròpies de l'Ajuntament mateix com a la intercessió que aquest pugui fer davant els organismes superiors competents. Tenint l'esperança tanmateix que la situació es redreçarà i sobretot tenint en compte la informació que ens ha fet arribar l'equip directiu de l'escola sobre la creació d'una comissió d'escolarització per al curs 2017-2018, així com del principi d'acord que apareix que es vol arribar sobre la qüestió, a la participació i impuls d'aquest Ajuntament. Ens n'alegram, benvingut sigui, i, com diu el mateix text, que serveixi per contribuir a la integració social d'infants i famílies i garanteixi que tots els centres sostinguts amb fons públics, com és també el nostre, tinguin les mateixes opcions d'ajudes per respondre amb èxit a les necessitats i reptes del conjunt del seu alumnat. Sobre el text en qüestió, permeteu-nos fer un suggeriment als regidors representants de tots el partit polític d'aquest Ajuntament. I és que la signatura del VAL en aquest acord sigui reflex d'un consens de tots els representants del poble, tinguin el color polític que tinguin. Necessitar la implicació de tots perquè es pugui donar compliment a aquest acord,
ara i en un futur. I si fes falta, lluitant tots els mitjans possibles perquè així sigui en benefici de tots els falenitxes. Abans d'acabar, volem manifestar el nostre agraïment públic a la figura d'en Jaume Bonet, el policia tutor. Un professional d'aquesta casa que, com a pares, sabem que des del primer dia ha mostrat una gran preocupació per tots els alumnes del nostre centre, sense distinció. Estan sempre disponible i el nostre abast per a qualsevol assumpte o problema relacionat amb els nostres fills. En definitiva, desitjant que aquesta intervenció en nom de l'APIMA serveixi per reivindicar la tasca educativa que fa la nostra escola concertada, sense menys tenir per això la dels altres centres, i perquè vostès, com a representants de tots els ciutadans de Felanitx, entre els quals, evidentment, hi ha les nostres famílies, reconeixeu aquesta realitat i, en conseqüència, ens doneu el suport que justament es mereixem. Gràcies. Moltes gràcies per les intervencions. D'aquesta manera, aquest consistori coneix més la realitat de la vostra escola. Moltes gràcies. Només una puntualització. El Partit Popular té constància i té la documentació del conveni, de l'acord de dotació. Després acord de dotació. Seguirem amb el torn de prets i preguntes. Senyor Tauler. Sí, llavors mos contestarien les preguntes entrades per escrit el mes passat, o tothom s'ha de contestar per escrit, però... Vale. Correcte. Mentrestant, això mos sap greu, tornen a retreure, però mos retreu coses lletges i nosaltres també ho hem de retreure qualcuna. Bé, qualcuna no, ben iguala. En teoria, supòs que descric que fem en aquest ajuntament en els 3 mesos no s'han de contestar. A on entrarà molt el seminari dient que l'Ajuntament ha tocat fons, que ja no contestem els escrits i coses d'aquestes. Dia 7 de novembre vam entrar un escrit, crec que han passat els 3 mesos per els actius i que ja sàpiguen no rebut res. Quin de? De quin escrit me xerra? Dels que va entrar dia 7 de novembre a les 14:08, on demanaven informació diversa sobre expedient de disciplina urbanística. Per tant, és un tema que afecta la regidoria d'urbanisme. Està en el Departament d'Urbanisme? Crec que la llei diu que en 3 mesos han de contestar. Sí, i com ha passat altres vegades en aquest Ajuntament, han passat anys i ja no s'han contestat. Li sona? Bé, per tant... Per tant, està en el Departament, jo l'informo. No en tenc constància, no sé com funciona, sé que és en el Departament d'Urbanisme. El Departament d'Urbanisme va molt embolicat amb moltes feines i supòs que estan pendent de contestar les preguntes. Tres preguntes. Ja està, supòs que ara haurem de fer la mateixa que fem vostès, ja no? Vostès lliure de fer la que vol dir. Estic content que vostès facin pitjor que nosaltres. No, pitjor no. Nosaltres, de moment... Si ja sàpiga, nosaltres, a la passada legislatura, el Pla per Felanitx va formar dues preguntes per escrites i encara ara esperant la seva contestació. Ja els hem retrobat, no? No, ja no fa falta. Següent pregunta. Sí, la comissió de govern, crec que era del novembre, si no vaig malament, es va aprovar el pla de condicions per la concessió de diversos llots dins el mercat municipal. No sé si això havia de sortir una altra vegada de concurs, no sé si ja ha sortit, si ha presentat qualcú, com està el tema? Sí, efectivament se va treure una altra vegada la licitació com s'ha fet tantes vegades i va quedar desert, per desgràcia. Sí. Otra vez. Sí, otra vez. Ara des de contratació estan treballant per tornar a treure aquest pla. Aquí el traurem tantes vegades com sigui, a fi de fer-ho més atractiu. La darrera vegada, com supos que ho està pogut veure, ja se va rebaixar el preu de les concessions a fi de fer més atractiva l'oferta. Se varen fer publicitat a diversos mitjans de comunicació i encara així ha costat i segueix costant. Següent pregunta. Thank you.
supost, m'agradaria saber com està el tema de camins i reparacions, si se fa qualque cosa, hi ha veïnats, hi ha preocupació. Però això, ja m'he informat a l'altre punt, no? Ja està, ja està aquí, contestat allí. No, aquí no, quan en el punt que hem aprovat de suport en el sector agrari, el regidor que m'hi ha informat de que s'havia fet tot el llistat aquí, però bé, li pot tornar a repetir, si vol. No, bé, ja està, la que vosaltres trobeu. No, vos el contestaré. Una cosa, Pentura, el senyor... El que volia dir és que els camins, no tots Pentura han tingut problemes de pluja, supos que dins de la nit hi ha altres camins que a Pentura no s'han vingut afectats per les pluges. Supos que es devia referir a això. Sí. Ara vull rebaixar, encara antes de venir, he de dir... He cruzat els camins que han entrat per registre d'entrades, les peticions que hi ha per camins espanyat, en les peticions, en els camins que tenia controlat que, degut al mal temps, s'han espanyat més de lo que estaven. I el 90% dels camins en Saigo han rebut. O sigui, no hi ha cap problema amb això. S'aniran arreglant camins. S'ha fet una feina d'anar lloc per lloc i veure quins són els que estan més malament. A veure que n'hi ha que estan molt malament, però si no mos fallen les previsions, aquesta setmana se podran posar a fer feina per arreglar camins. Han duit una sort com a ajuntament, i és que es nova pagut per tema pressupostari majoritàriament en vestir un mes antes, en el final mos ha estalviat haver aturat una feina, perquè si m'haguessin posat a arreglar camins quan era el moment, a hores d'ara estarien retornant a gratar els camins que ja hauríem arreglat. Per tant, no se preocupin, que els clots se taparan el més aviat possible. Bé, ja més que camins de terra feia referència en els típics batxeos. També és vera, el batxeo sí que és vera, que, bueno, el batxeo, el que s'han fet amb això, hi havia bastanta feina de batxeo per fer, i el que hem fet és repassar, per assegurar-nos que amb en vestir estigui la feina en proporció de, perquè els clots han tornat més grossos. N'hi ha aparegut més, ha hagut, bé, de tot, és a dir, però s'ha repassat perquè ho puguem arreglar així com Déu mana. Següent pregunta. Sí, jo volia demanar l'enquesta sobre el tema de residus aquí als concurs. Els resultats obtinguts, quins han estat, i el suggeriment dels ciutadans. Hi va haver, de comptes de memòria, ara no ho tenc així molt present, hi va haver poca participació. I no eren, en principi, gaire partidaris de moure l'àrea d'aportació de vora l'escola, que és el que proposa la MIPA. I ho proposa amb insistència, però la resposta d'aquesta enquesta anava en el seu sentit contrari. Si un cas, na Maria Antònia Vicenç té les dades exactes i ja li diré que les vos passi. Jo li volia demanar, dins d'aquesta pregunta, és que demanen molt llevar el contenedor de vidre, per lo delicat que és, perquè si no se fa un repàs a l'entrada i sortir d'escola, per mort de nins. Fai compte, lleva-lo en el contenedor de vidre. Ho podem repensar, perquè realment és molta la insistència. El que passa és que ens trobaríem en una situació en què seria l'única escola del terme municipal que no en té. I això tampoc no és gaire positiu. Intentarem millorar aquesta neteja, però clar, la resta d'escoles totes tenen contenidors de reciclatge a prop i a mà, i van de pensar dues vegades, haurien de trobar un lloc alternatiu. I li volia comentar de roba. Se va llevar? Per quin motiu?
perquè era, aquests sí que el demanaven i en els altres col·legis m'he fixat que sí que en tenen i allà el varen llevar. Com creu que recordar, jo va ser perquè m'ho varen demanar a casa. Els de roba no. Sí, sí, sí. Me sap greu. Ah, perdona, perdona, perdona. Me sap greu, però els de roba setmanar sense que el demanessin llevar el món. No, qui ho va demanar va ser deixalles. El contenedor no és de l'Ajuntament. Va ser deixalles. I és deixalles, que va optar per dur-lo a un altre lloc, supòs, perquè allà no tenia el resultat que volien. Li puc fer una petita pregunta. Sap on l'han situat en aquest contenedor que varen llevar? Tenim per mi que no és pavelló, no és pavelló municipal. Molt bé, i allà dona més els resultats. Ja. Bueno, se li pot demanar. Gràcies. Següent pregunta. Sí, jo voldria saber a veure quin criteri s'ha seguit per començar a programar les campanyes de comerç a final de febrer, quan ja s'ha passat dues campanyes de l'aquest de l'any. Ara mateix no sé de quines campanyes m'està xerrant, no en tenim cap d'iniciada. Com diria que, per ventura, mirar un poc són les campanyes de comerç general, cada any sempre són les mateixes, mirar quines són les que se fa en general, i mirar perquè és que l'Ajuntament no ha participat en cap ni una. A la darrera assemblea de comerciants que vostè està present, que va ser, si no vaig equivocat, abans de Nadal, inclús molt abans, crec que ja va ser després de la fira d'Esprevabord, ja se va planejar tot el calendari de totes, vull dir, del programa comercial que se faria durant l'any i quines festivitats se celebrarien. De totes maneres, dijous tornava a una assemblea de comerciants on farem feina ja amb aquest any. Des que avui s'ha començat l'única campanya que s'ha fet és de rebaixes, però crec que l'Ajuntament amb això poca cosa pot fer. Jo crec que pot potenciar i pot ajudar a fer coses. Tant de rebaixes com se desenvol l'antic i que van demà. Següent pregunta. Sí. Sí. Sí, hemos visto que el pabellón, a l'entrada del pabellón s'ha instal·lat un torno. Y me gustaría saber con qué motivo y qué funcionamiento tendrá. Estón ve por dos raons, básicamente. Primera es por seguridad, por desgracia de cada vegada en els partits hi ha pares menys seros. De fet, el pavelló va ser, desgraciadament, fa un parell d'anys va haver un episodi d'una agressió física, un àrbit. Sí, i de... això fa fora. Bueno, sí, de totes formes el pot fer així com estava muntat d'aquí cop un 3 sense autorització. També una de les coses que ha funcionat és el mateix sistema de torn que se va implementar a la piscina municipal, en els accessos del vestuari de la piscina. Se té una mica de control de serenes que hi entra, això evita i minimitza a robatòries que hi pugui haver dins els vestidors, que n'ha hagut bastants, i també racionalitza una mica l'espai del pavelló, tant de centrada, de sortides, i sobretot estem de les dutxes dels atlots, i, bueno, i dels adults, però sobretot dels atlots. A la piscina hem comprovat que en el torn, si donem un cert temps en els atlots perquè se dutxin, en sortir, no, la targeta els hi pita, vull dir, no els deixa accedir, han de sortir per la porta, tocar i sortir. I clar, si un mateix atlot està molt de temps dins la dutxa, a part del gas energètic i d'aigua que pot tenir, que avui en dia, sobretot d'aigua, és bastant important, clar, se li pot avisar als pares que aquest atlot s'està sobrepassant el temps, o potser dins el vestuari, doncs també... poden fer de rastres o si poden passar temps que no és necessari. Val? O sea, el control serà mediante tarjeta, no? Si es controla mitjançant tarjeta, igual que s'ha fet. I los federals pagaran esa tarjeta? Claro, igual que vau fer quan vau posar estona en el pavelló, també se paguen... Estic xerrant d'un club que té més de 300 persones. Bueno, va trobar... Quién estarà autoritzat a entrar? Delegados, bueno, padres... Aquí hi ha un preu públic.
Aquí hi ha un preu públic que vareu provar l'altre, com deu sobre vostè. Sí. I la targeta val 11 euros. Ah, van pagat el club de natació, ho va pagant en el moment el club de triatló, ho paguen els dos pàdels que van dutxar, ho paguen el ball esportiu, tot el senyor que s'ha tret la targeta federats. I ara ho pagarà el club Joan Capó i ho pagarà, supos. Perquè jo senyor, senyor Costa, deixi que passi intervenció, després hi haurà una rèplica. Home, té totes les dretes xerrades d'estany que vulgui, no, senyor Costa? Sí, sí, sí. Igual que hi ha un preu públic, que ja en el seu moment, vosaltres, tots els clubs que han entrat, arribàreu a fer aquesta targeta, doncs, evidentment el bàsquet són federats i se paga aquesta targeta. Només se paga una vegada, vull dir, com vostè sap, és una tassa que només se pagarà, és una tassa, un pagament simbòlic de la targeta, que se paga una vegada en la vida i no se torna a pagar mai més, a no ser que se perdi, evidentment. En certa manera, també està feta perquè si les targetes són gratuïtes, a un cost molt reduït, pues, evidentment tindria moltes pèrdues de les targetes. En canvi, si s'ha de pagar aquest preu simbòlic, pues, evidentment la gent cercarà més en els calaixos abans de dir que ha perdut la targeta. Però bueno, no m'ho he inventat res, vull dir, ja està estipulat en els preus públics, ja s'ha venit pagant d'altres clubs que entren a la part de la piscina, i evidentment el club Joan Capó, a principi de la temporada se'ls va avisar que se posaria en funcionament estant, i més endavant, quan ja va ser pràcticament que s'havia de posar, se'ls va avisar també per escrit en els restes dels usuaris, però han pagat la targeta igual que estigui després públics de fa anys, vull dir, no és una cosa que m'ho hem inventat ara nosaltres. Sí, lo que hay una pequeña diferencia, que nosotros nos reunimos con los clubs que usted ha dicho, el club de salón, club de natación y club de triatlón. Usted no se han reunido con nadie. Com li deia, a principi de temporada se'ls va avisar en el club de que se posaria en marxa estant, i després se'ls va passar per escrit. Jo personalment, i crec que no senyor Bala tampoc, ningú del club mos ha dit si en principi estan d'acord i no mos han donat aquest tipus d'emparons. Solo una acotació i acabo. Si se instalarà en otros recintos deportivos, porque al igual que los del club Juan Capot tienen que pagar 11 euros, yo supongo que el club de Sort, el club deportivo Frenelis, tendrán que pagar, ¿no? No, en principi no està previst als tallats, perquè de moment... O sea, solo es una discriminación hacia ese, a los que, digamos, están en el pabellón. Bueno, discriminació no, per accedir, bueno, a Alemanya, entres en el metro i no has de pagar res, i, bueno, has de pagar l'entrada, però no a ton. Vull dir, aquí ja m'agradaria jo que no haguessin d'instal·lar aquestes coses, però, per desgràcia, en el pabelló tenim problemes d'aigua calenta, que no surt la que toca durant tot el temps, i la piscina ha funcionat bastant bé, la realitat és com és, i ara mateix, per seguretat, m'ho puc per allà. En el futbol és una altra realitat, vull dir, és un altre tipus de camp, i potser en el seu moment no està previst. Els problemes que vostè me comunica, que me dice, també existen en el campo de futbol de Sorta, de Felanich, incluso existen en otros sitios, en Puerto Colom, no tanto, pero podrían existir. O sea que yo, no sé, yo entiendo que si inician este... digamos, este trámite con tonos, lo veo bien por seguridad, porque yo sé todo lo que hay detrás de esto, pero tendrían que hacerlo las demás instalaciones. De momento no está previsto en el de fútbol. Me parece un poco discriminatorio hacia un club como es el Juan Capó, que lleva, porque básicamente es el que entra en el pabellón, que el que lleva mucho tiempo, que trabaja con mucha gente y que tenga que pagar 11 euros. Además, que no queda muy, muy definido, porque un padre que acompaña a su hijo tiene que pagar 11 euros. Però, un pare que acompanya el seu fill no entrarà, ni té per què entrar a la part d'entrenament. Vostè sap que entrarà. Senyor Costa. Pot acompanyar el fill, pot esperar en el bar, o pot esperar a les grades, que no pagarà ni un duro per anar a veure a les grades dels partits. Simplement això. Ja està, no quiero entrar mal. Següent pregunta. Un moment, no li dic res? Però pot sentir-hi. Proposa santuari número 35, allà, què? Hi ha hagut una denúncia a un del que ha d'altres per mort,
No en tinc ni idea. Vull dir, deu entrar per registre i deu ser en el departament que toca. És que ara no sé on me pella. M'està xerrant del vapor de Santueri, eh? Val. No, estic practicant i he vingut d'un altre carrer, no sabia si del vapor de Santueri, no ho sé. Deu ser en el departament pertinent. Bé, depèn de la fórmula de la denúncia. De què? Quin tipus de negoci és? És una xarxa particular? És un negoci? És un negoci. En aquest degut s'ha denunciat que no té llicència d'activitat, infracció urbanística, en aquest degut. I d'aquí deu ser en el Departament d'Activitats. I actuaran segons, vull dir, que no en té molt bé preguntar, però bé. Els procediments que s'ha dit tota la vida, li he dit que deu ser en el departament. Si vostè me diu que és d'activitat, deu ser en el departament d'activitat, és deu ser la tramitació. Però és igual, no se preocupi. Demà matí ho demanaré. Va posar en tu eri 35. 36. 35. Perfecte. Següent pregunta. Ah, sí. Vos ha cridat atenció que en el registre d'entrada hi ha més o menys 80 sol·licituds d'una prestació de renta social. En aquest debut i en què consisteix aquestes sol·licituds? Aquestes sol·licituds s'han fet en el govern balear per la renta bàsica. Ja m'ho han telefonat des del govern balear per dir que moltes d'aquestes sol·licituds no compleixen els requisits. Qualcú ha donat una informació errònia, informant malament de les persones que tenien dret en aquesta prestació, i això ha provocat que hi hagi un munt de sol·licituds que finalment no seran concedides. És que la veritat és que més m'ha cridat l'atenció que els anades més o menys mirant i totes són sol·licituds de magrebins. Efectivament. Totes. Efectivament. No ha la informació no ha partit d'afers socials, sinó de qualque... de qualsevol fora de l'Ajuntament, els han aconsellat o els han argumentat i ja dic que des de Palma ja mos han avisat que no seran acceptades aquestes ajudes perquè no compleixen els requisits. És que vaig arribar a dubtar a veure si era un perfil d'ajudes per a immigrants o... Exactament, així els ho van haver explicat, però com que no és així, no tindran accés a les ajudes. Bé, però aquesta renta era del govern, no era res de l'Ajuntament. No, això és la renta bàsica que ha posat en marxa el govern. Següent pregunta. Sí, ja em sap greu ser repetitiu, però és que tornem a ser el mateix, suposo que m'ho diran que nosaltres ho fem malament. Tema discrepàncies. Ara ja quan començàvem a resoldre discrepàncies, perquè hi ha factures que hi ha informes en contra de l'interventor, perquè hi ha subvenció en què hi ha discrepàncies, benvenidos al club, tornem a ser el mateix. Enhorabona, senyor mestre. M'ho anant superant, te queda ple, no? M'ho sap greu, però li retreure sempre el mateix. M'ho de tot quan estigues l'altre any, ja tornem a ser el mateix. Discrepància per pagar una factura de formació, supòs que d'agricultura. Discrepància per pagar subvencions a associacions. Enhorabona. Gràcies per fer el que nosaltres fem. Ja està. Següent pregunta. En el carrer Jaume Proent de Sarta s'han posat entre el crèdit balear i ara no me facis dir número, perquè, i la carretera que hi ha al Ferrer i la carrera que hi ha al Marçal, s'han posat uns discos de prioritat de pas. Són aquests discos amb unes fletxetes, una de vermell i una de blau, un disco vermell i un de blau. Crida l'atenció, no sé si hi ha informe, n'hi hauria de... crida l'atenció que en espereixer que retenguin els que han de sortir del poble i donin prioritat en els que s'han de fixar al poble. Això està fet per vehicles pesats. Un moment. Això és el carrer principal, sí. Diguem. Això depèn de carreteres, no el nostre, això. No, això... No, això no depèn de nosaltres. És que és totalment il·lògic que antes de deixar sortir un vehicle pesant donin prioritat en els que entren i fan... Això va fer carreteres. Ja. Igual que els semàfors, igual que els van que han de fer, igual que els parts de vianants... Això és carreteres, no el nostre.
No, ja només no, és perquè és com a il·lògic que facin... I quan van col·loquiat en això? Quan no sé, fa un mes, això, que ha comparegut això allà i que no... Bé, sí, però ja havia passat fa dues setmanes i no era. No li discutiré, però bé, no crec que faci tant. Ara volia dir una altra cosa. Els semàfors fa 15 anys que hi són i n'hi ha molts que no els volen. Saps? Bé, amb això també li dono la raó. Una cosa, és que jo també m'he fixat amb aquest dos indicadors, amb aquest dos senyal de trànsit, i també m'ho qüestiona això mateix, que se qüestiona a vostè. Crec que valdria la pena que la policia local de tant en tant ho revisàs i pensàs a veure si no hauria de ser en sentit invers. Ja, no, són conscients, però que com a usuaris, els sorterrins i tal, veiem que això estaria millor, se'n reveure la pena estudiar-ho, perquè és que el lloc és estret allà. No, però a més, vull dir, el trànsit pesat és el mateix de fa 20 anys i no havien arribat a ser lleutades mai, també sempre s'havien arreglat sense això, vull dir, tampoc no és tan necessari posar-ho en això allà. Podem fer una consulta, ja sí, podem fer una consulta a carreteres per veure si... perquè han posat aquells cartells i se pot canviar la obligatorietat. Perquè ara està, m'heu dit, és que s'han d'aturar que surten. I el que comporta, allà davant el jardí de la plaça, l'embotellament i t'esniclada en vez de fer la cova a de fora. Següent pregunta. Dia 8 d'octubre van a fer una demostració de motocross en el camp de futbol d'aquest concurs. El dia d'avui hi ha rodes, hi ha bales de paia, està tot un caos fet. És realment una vergonya, fa pena anar a arribar allà, perquè no s'ha llevat, esperàveu tot aquell fandango. Per tant, tot és a raó. Per tant, tot és a raó. Digueu. El compromís dels organitzadors era deixar el camp de futbol d'aquests concos en les mateixes condicions que l'havien trobat, per poder, diguéssim, de qualque manera poder seguir optant perquè nosaltres com a ajuntament els hi tornessin donar l'opció de celebrar aquest tipus d'esdeveniments a un lloc on no està preparat. I el seu compromís era deixar el camp de futbol talment l'havien trobat. És a dir, la retirada de tots aquests... aquestes bales de pa i tot això, ho havien de fer els mateixos promotors de l'esdeveniment. Jo me fa dubtar un poc el que m'està contant, perquè jo he xerrat amb aquesta persona que ho va organitzar. I què vos ha dit aquesta persona? Perquè la carta de la Junta de Govern li poden treure la distància. Ja, però ell el que me diu, el que me va comentar aquest senyor, és que els va demanar a veure si se podria utilitzar pels lots de la Federació Balear. Per tenir un camp perpetu de motocross a l'escola de Xas Concos, en el camp de futbol de Xas Concos. No m'ho ha dit, diu, estàvem esperant la resposta. Allà tenia però... cap petició escrita dins l'Ajuntament? Això no m'ho va dir. No. No hi ha cap petició escrita dins aquest ajuntament amb aquesta sol·licitud, per tant, no hi ha cap resposta d'aquest ajuntament en quant a aquesta sol·licitud, per tant, l'obligatorietat, així com ha dit el senyor Aznar, era que ho van organitzar o retirassin. Nosaltres tenim la culpa com a ajuntament, pentura de no haver-li exigit. Amb això sí que vos dono la raó. Ara, no me vengis excusa de què li havien dit. No, jo no poso excuses de res. Que des d'aquest ajuntament no se li hagi exigit, això tampoc no. És a dir, des d'aquest ajuntament se li ha fet saber que la retirada aquesta anava a càrrec seu. Això sí que se li ha fet saber. I només una petita puntualització. El que, bueno, me sap greu, no. Ja ho està. Però si jo cada vegada que li dic una cosa, a vegades posar en dubte, és que arribarà un moment que serà complicat contestar les qüestions. És a dir, el que jo li he dit, a més, està a un acord de junta. No, jo el que trobo és que el que diu el senyor Balda, que sí, no hi ha cap acord, ni hi ha cap res per escrit ni tot això, troc que de l'octubre fins al dia d'avui anava a fer una volteta i jo crec que el senyor Balda va dir ben clar, no importa ja repetir-ho. Va, estarem pendent d'un altre tema. Següent pregunta.
Sí, miren, voldrien saber quina és la vostra òpera de les campanyes que està fent a Sonsa Insular damunt les campanyes per divirtuar la festa de Sant Valentí i de Dia de la Mare. Vull dir, desvirtuar són criteris que m'ha adoptat el Consell m'ha dit, nosaltres des d'aquí no hem pres cap decisió similar ni crec que se dugui a terme a prendre-la. Com li he dit moltes vegades, estic molt disponible i la regidoria de comerç disponible a totes aquestes peticions i per tot el tipus de campanyes que se vulguin fer. Següent pregunta. Sí, atenent la disponibilitat del senyor regidor, que ha dit ara, clar, a la pregunta del concert pedagògic, clar, nosaltres li deien que a la plenari mos va dir una cosa i després en el centre cultural que està per davant la plenària de l'Ajuntament, se'n va decidir una altra. Pot ser. Per tant, el que mos han d'atendre, el que vostè mos diu aquí, o després del que se decideix aquí, a fora de la plenària d'Ajuntament, que deu ser el màxim òrgan de representació d'aquest municipi? Com diu la resposta, el concert pedagògic, a petició del centre cultural, del Consell del Centre Cultural, on vostès tenen un representant, se va triar l'opció de desvincular-ho de dins de la Setmana de la Música, com s'havia fet abans, i com que nosaltres, almenys avui dia, que ara estem dins la junta del Consell, volen donar-li veu a aquesta gent i que puguin també tenir la seva opinió, varen optar per aquesta opinió i la varen d'un davant. Vostè és una plenària que va ser, no vaig equivocar, el mes de juliol, ara realment no ho sé. Me varen demanar a veure amb aquest concert pedagògic si se farien. I jo li vaig contestar que se farien segurament de dins la programació de Santa Cecília, que és el dia de la música. No s'han fet aquest any, és cert. No desdic una cosa de que se va dir en el Consell, ni això, vull dir. Se va dir a la plenària a resposta del que vostès m'havien demanat. A veure quina era la intenció de queixa a la regidoria o respecte a aquestes decisions. I al final no es va fer queixa. No se van fer els consells pedagògics. Següent pregunta. Sí. Sí. Ara, la primera vegada me'n van donar compte, posteriorment de estar posat, que hi havia una falta ortogràfica. Ja li dono tots de raó. Ja li donen tot a la raó, però sabeu que els tècnics que ho varen ens encarregat, que el varen posar, no se'n van donar compte. Tampoc no està ni lògic, vull dir, n'han penjat molts. Primera cosa. Segona, després es va tornar a posar i s'havia decidit fer un altre canvi, per tant, els van tornar a llevar. Punt. Aquí, consultat, ja. Sí, ja l'hi explico. Sí, sí, no, però tenim una... La brigada va voler ser diligent, val? I va voler penjar els cartells quan els hi va arribar el cartell en la falta ortogràfica corregida. I després els van comunicar que nosaltres estem pendent d'un altre canvi. Això és tot. No té tanta volta de fuera. Com vostè intenta donar-li. Molt bé. Següent pregunta. S'escucha? Sí. És sobre la Challenger, la Vuelta Ciclista. No sé quién me tiene que contestar, porque con el presupuesto pusieron 3.000 euros uno y 3.000 euros el otro, no sé qué... Qual, tu formules la pregunta i nosaltres ja te contestem. Bé, pues para que lo sepan. En principio, quería saber qué beneficio económico o a los restauradores ha dado la Challenger aquí en Felanitx, porque sinceramente, pagar 6.000 euros para que pasen por una calle, me gustaría saber qué beneficio económico, si han hablado con los restauradores si, o con alguien, y qué beneficios ha dado, porque partimos con menos 6.000, no sé, a ver si hay algo positivo, solo eso, solo quiero pedir eso, y conteste quien quiera. Bueno, per la part que me toca, com se va acordar amb la resta de municipis, la Challenger, efectivament, enguany el pas per Felanitx ja està més curt, han passat dues vegades,
però l'any passat, com vos recordarà, va partir de Felanitx i és el darrer any que fa, se fa aquesta ronda del trofeu, que sempre coincide en el mateix municipi, l'arribada serà també a Felanitx. Per tant, evidentment, el primer any i el any que arribarà la cursa a Felanitx tindrà més gent i tindrà més transcendència, perquè no sé si el vostre ho va veure, però l'any passat la plaça de Palmeres estava plena de gent, curiosos, no curiosos, i la gent que va venir aquí, i també se desestinalitza una mica el turisme, que és ben necessari, sobretot el turisme de ciclistes que venen pràcticament a tota l'època de l'any. I trobant que com a promoció de l'esport i promoció del turisme, van considerar que era una bona aposta, igual que vosaltres van apostar per la trilogia internacional. A part d'això, vull dir, el ver que cada any se pagui el mateix i les condicions eren que cada any partia d'un municipi i després es queda d'una sèrie d'anys, quan acabi, s'arriba en el mateix municipi. Vull dir, anant tornant. Següent pregunta. Sí, arrel d'això, quines gestions van fer l'organització llavors cap aquí pel ciclista se va posar en l'esport de Felanitx aquí a la Ferrera? Per aquesta situació s'analitzarà, com vostè diu? Bueno, ara mateix crec que no hi havia cap d'hotels oberts, igual que l'any passat en la Trial López de Gràcia vam intentar que s'obrissin uns hotels, de fet se van obrir al cap d'una setmana o dues i per desgràcia els hotels no se van voler deixar anar. De totes formes, és una cosa que no és que els mateixos atletes hagin de venir, sinó que són tipus de competicions que han sortit per teledeporte, han sortit per diversos canals de televisió i, bueno, considerant que no coneixen bastant el municipi per aquests turistes que venen a fer bicicleta durant tot l'any. Segona pregunta. Sí, a una de les comissions de govern, un dels punts era l'ampliació d'oferta d'ocupació pública des 2016. Una de les places que s'ampliaven era la de subinspector, que en comissió de serveis, suposo que del senyor Prieto, que per cert que m'han dit que només durarà un any, que aquesta comissió de serveis. Bé, t'havia formulat la pregunta. Sí, i l'altra era la plaça de parellador. Com és que traiem aquesta plaça de parellador i no traiem, per exemple, la d'arquitecte que està en les mateixes condicions? No. No estan les mateixes condicions. Penso, no sé, ho dic. No estan les mateixes condicions. Un és laboral i l'altre és funcionarial. I per treure la laboral tenim el problema... La laboral, quina és? La d'arquitecte? La d'arquitecte. El senyor interventor ho sembrà més, però tenim problemes legals per treure-la al mig. Per la llei Montor i tota aquesta història. Perquè aquella ja està creada, és a dir, aquella és funcionarial i és interina i seria per la fitxa. En canvi, si l'arquitecte laboral l'hauríem de pensar a funcionarial, va bé, i després crea la fitxa. Per tant, el tràmit és diferent i no és tan fàcil. Me pensava que està dins les mateixes condicions i per això demanava veure com és que... No. Cridava l'atenció que... La veritat és que hi hagués intenció de llegir de govern, també posa-la sí, per marbar en trobar amb aquells impediments. Era lògic que anaven com a la pa i me vas estranyar que entreguessin una i l'altra, no, perquè jo me pensava que anaven no, a la pa. No, són diferents. Oh, senyor Montserrat, on durarà un any aquest? Jo crec que és molt senzill. Amb un any fent feina cada dia plegats, crec que tindrem ben clar si és un bon cap de policia per Felanitx o no és un bon cap de policia per Felanitx. Jo crec que no és més enllà. És a dir, no hi ha cap dubte, és una comissió de servei que si d'aquí un any aquesta persona compleix els seus propòsits i els objectius d'aquest ajuntament, que continuarà. I si no ha de ser així, evidentment, s'haurà de cercar una solució. Senyor Montserrat, va esperar tant de temps per triar aquest perfil d'home i només mos duri un any? En cap moment, no té fetge de curiositat, això. D'aquí un any mos veurem i veurem tot com ha anat. És molt més efectiu un any de comissió que un any i mig de baixa. D'altres maneres, pot ser que les comissions de serveis siguin per un any, renovables,
igual que el secretari, que és la llum major, per tant, la resposta és la queixa, senyora Sureda. Següent pregunta. Sí. Temes local de Cas Concos. Tema? Demanaria qui és el responsable de vosaltres que ho controla, per favor. Per saber el aquí. Local de Cas Concos. Directament el Val d'Operant i Cas Concos. I d'aquí, només ell ho controla. No, no està relacionat amb cap regidor, ni cap regidor se'n cuita d'estena. Depèn de l'activitat que s'hi dugui, va a Junta de Govern i Junta de Govern autoritzam o no autoritzam. Vale. Pues jo demanaria que qualcun de vosaltres, si per favor, podria anar a fer qualque volteta per allà. Que el Val de Pedani no té... Jo amb això no entro ni en el Val de Pedani, ni si controla, ni si no controla. Jo demano aquí que si qualcú podria anar també a controlar un poquet per allà, a veure qui fa ús d'aquest local i si paga tothom o no. Val. Nosaltres, això és el que jo demano. Nosaltres hem donat la responsabilitat en el Val de Pedani, té la nostra confiança, per tant, la gestió que se dugui a terme va baix la seva responsabilitat i nosaltres, de moment, té la nostra confiança total i absoluta. Va. No necessitem que aquest regidor vagi a supervisar la feina. I de part de tot això, qui l'ha de controlar, eh? El Batlle. Qui controla el Batlle? Demanjo. No ho sé. No ho sé. Jo és que et supremo. Quin Batlle? El Batlle. Jo. Vostè controla el Batlle Pedani o dia? Les batllies depenen del Batlle directament. Molt bé. I dai, me farà aquesta gestió, per favor? Quina gestió? A veure si se dona bon ús, qui l'emplea i si se paga tothom. El que li he demanat. Qui fa ús d'aquest local i si tothom qui l'emplea paga. Perfecte. Ho podrà dir? Moltes gràcies. Una cosa respecte a esto. O sea, me quiere decir que si alguien paga se lo queda el balde de Cas Concos... Senyor Acosta. Senyor Acosta. No, vostè, senyor Acosta. Vostè en aquesta plenària, senyor Acosta. Senyor Acosta. No, Jaume. Això ja surt de mare, eh? Jaume. No s'aprova res a Cas Concos que dugui, que hagin de pagar, que no vengui a Junta de Govern. Per tant, Junta de Govern, bé. Per tant, hi ha un control de Junta de Govern. Per tant, no els esbatla. Va a Junta de Govern. Per tant, esbatla. No sap que se pesqui, no, senyor, senyor Tauler, no li he donat veu. Val? Senyor Acosta, les seves intervencions avui no són les més adequades. Ja sé que vostè fa temps que s'ha tornat a reincorporar, però aquesta afirmació, aquesta pregunta, senyor Acosta... Perdone, jo no... Me deixi que va. D'acord, senyor Acosta? Aquesta pregunta crec que està fora de to. Val? Si vostè té proves de lo que acaba de dir, els presenti. Però què està dient? Jo l'únic que l'he dit. Senyor Acosta, me deixi que va. Bueno, acabe quan quiera. I deia, perfecte, la meva... Ten tot el dret. Senyor Acosta, si vostè té proves, ja faràs les acusacions que vulguis. Mentrestant, aquesta pregunta que acaba de fer està fora de to en aquesta plenària. D'acord? Pots repetir la pregunta? Moment, no he acabat, senyor Acosta. Senyor Tauler, li he dit que les coses s'aproven a la Junta de Govern. Qui, la senyora m'ha demanat de qui és responsabilitat. La responsabilitat li he dit que té la responsabilitat, evidentment, el Val de Pedani. I també li he dit que les autoritzacions s'aproven a la Junta de Govern. Per tant, no me canvies les paraules. D'acord, senyor Tauler? Aquí no he pres de res vostre, senyor Val. Sí, sempre estem igual. Següent pregunta. Bé. intentaré ser bueno no y correcto. Simplemente quería hacer un prec o un ruego. Es en el camino detrás del campo de fútbol, a ver si se podía poner un poco de señalización, porque cuando sale un balón o lo que sea, salen los niños y los coches van muy rápido. Y allí, ¿sabes dónde te digo? Descantes Toronto. Sí, Descantes Toronto, en el camino que hay atrás, que hay poca iluminación y por la noche. A veces salen balones, salen los niños corriendo o lo que sea. Sí. Y van muy rápido, se llen va, tú sabes cómo va se llen, y claro, se amplió también el camino y va, la gente va a tope. A ver si podéis poner algún tipo de señalización que... Lo tenemos en cuenta, sí. Y si lo puedes extrapolar a otros
a otros centros, si se pudiera ver. Yo me he fijado en este, pero supongo que en otros centros también se puede. Ni donaron dos vueltas también, pero el resto de centros. No todo va a ser malo, ¿eh? Algo de bueno te tengo que decir. Gracias. Següent pregunta. Sí, és un prec, més que pregunta. A la plenària de novembre, amb la banquera, vaig demanar a Orment si se podien adelantar aquell llotge de l'aparcament del cementeri i a veure si es podia parar un mirall a la sortida del cementeri, perquè hi havia hagut gent que havia tingut prou de tenir un accident. Està igual. Gràcies. La meva pregunta és una curiositat. Vàrem llogar una portassa de 600 euros que hi ha de més per, bé, durant una sèrie de mesos per el tema de les carrosses dels Reis. La meva curiositat, si els Reis quedaven mitjan gener, com és que han llogat fins en el febrer? Tot el mes de febrer? Té res que veure amb la rua? No, és una curiositat, perquè dic, si desmuntant les carrosses mitjan gener, com és que han llogat la portassa durant tot el febrer? Curiositat, no mala intenció. No, bé, primer de tot no són 600 euros, i és fins en el febrer, simplement perquè els voluntaris també han de desfer carrosses, els han de tornar, diguéssim, col·loquear, replegar i tot això, se llençarà a dos remolcs i van donar un marge suficient per això. De totes maneres, aquesta portassa en principi se va llogar dins el febrer per veure si complia una sèrie de requisits que nosaltres consideràvem que se necessitava per llogar-la després tot l'any i que les funcions d'aquesta portassa passessin a ser de per la policia local. I vull dir, en principi, s'ha tingut en compte que serà adient i se farà un contracte anual. I quin preu és, idoi? No, jo havia dit 600, però més o menys en si va. No, ara el que hem fet és que en mateixa portassa, quan diu que el senyor Aznar, era per deixar les carrosses del Rei, perquè quan se feien la brillada ja col·lapsava i no se podia fer res. Quan se tornava a endur les carrosses del Rei allà, també ocupaven la part de dalt, hi havia gotera, no sé què, s'ha fet malbé una sèrie de coses de ser d'això. No? Però després tenim un altre problema, que és la portassa que tenim llogada actualment per les motos de la policia, també té un colom damunt i té moltíssimes goteres. La policia m'ha fet un informe dient que ja no hi pot tenir res, perquè està fet un desastre. Ho vam anar a veure, realment està malament. Ara el dia de l'obrant s'ha tret un anunci, aquesta setmana per mi sortirà a la nit, fem un anunci per intentar llogar una portassa. Sortirà per 400 euros més i va en el mes, ara estem pagant 380, doncs per l'obrant 20 euros més, el pas que demanem, les prestacions que demanem és que tingui una amplada de portal perquè pugui entrar un camió, un camió de la brillada, tingui un metre als quadrats per deixar també, perquè la policia també l'emplearà la policia per deixar-hi discos, material de la Rei, això, si me'l feia falta una portassa, i ara trobarem un anunci i les portasses que me l'ofereixin, que presenten aquí a Rei, que tinguin per mi són més de 200 metres, i això, tinguin llum, tinguin aigua, i un portal de tanta amplada, per tanta alçada, això ho va fer en Joan amb la tècnica de l'operador, va fer, pues se farà un contracte de lloguer. Una cosa, i ara la policia, en aquella que tenia llogada, i tenia les motes i diferents cotxes i això, no serà la mateixa... Les motes crec que eren. Sí. A dins d'aquesta que ara pensau llogar o que sortirà ara, les motes no hi aniran, només hi aniran els discos. M'apites, senyor Balda, sí. Per què m'acalli? Sí. Ah, no, idò, i estem un poc susceptibles. ja no sé ni què deia. A veure si serà la mateixa portassa on haurem de llogar una altra per les motes. Perquè sabia que la policia volia més o menys quan nosaltres érem, que la portassa està un poc per de vora es corte. Jo contestaré. Uep. Sí, la portassa que compartim ara amb els colons està molt més a prop del corte de la policia. Però la veritat és que no compensa tenir una furgoneta allà dins i que si per descuit deixen la furgoneta, un vidre obert de la furgoneta, l'endemà de matí i trobin aigua a dins la furgoneta. Per tant, el veure que la portassa que se pugui llogar probablement no estarà tan a prop, però per dimensions
i per seguretat i per conservar el que tenim, val més deixar anar aquesta que ara tenim. I per tant, i cercar una altra opció, que hi hagi els discos, que hi hagi els cotxes que retiram, que sabem que han d'estar molt atents a nosaltres, si hi caben, que hi hagi els nostres vehicles, que hi hagi les nostres motes, que hi hagi tot el que hi cabi. Haurà de ser molt grossa que portar-se per aquí la de la brillada i tot el que m'ha dit la policia. Segur que serà més que el que tenim ara, segur. 50 metres mínim, si ja tenim en fa 70, crec, doncs no arriben. I això demanant mínim 250 per mi, no sol. Va, següent pregunta. Sí, seria un prec. En el carrer Nafra Ferrandell, d'aquí de Felanitx. Allà, m'apareix que és el número 3, a 97. Hi ha un ventanal de vidre que vos baixa passant, no sé com el saltes cap. Hi ha uns vidres que estan, que han caigut de la vidriera i estan apoyats, que amb una bufada de vent, això sí que hi hagués damunt, està molt perillós. Jo demanaria, o si la brigada trobau que els ha d'anar a retirar, o si podeu fer les gestions... Però això és una xarxa particular, no? Ja. No hi pot anar a la brigada. Bé, ho comuniquem amb el propietari. És que està com abandonada. No, fer Ferrandell 3, m'ha dit. Jo m'ho crec que és el número 3. Ah. És un ventanal gros que s'ha romput i està molt malament. I ballau, perimetreu. Exacte, per això. Això és tu, això ja solen fer. Vale, gràcies. Següent pregunta. Ja, s'aixeca la sessió.